Primerament és un plaer i un honor poder fer aquest pas i vindre al vostre país. Feia molts anys que ho pensava, que em deien, ostres, com és que no estàs a Andorra? Dic, bueno, doncs, perquè de moment no es donen les circumstàncies. És un somni complert poder estar aquí. Un país que adoro, un país que tinc que hi ha molta relació amb Catalunya, per tant, afortunat de poder estar aquí a Andorra de la mà de la família de l'Isard. És un país molt fort, és un país que els últims anys ha fet una evolució brutal, que té una cultura genial, que tenim una cosa moltes coses en comú, però tot hi ha la llengua i això toca la fibra. Hi ha hagut un creixement els últims anys increïble i és veritat que han vingut molts xefs d'arreu, no?, que estan venint aquí. Hi ha molta cultura gastronòmica dolça, que nosaltres que venim de Catalunya ja diguéssim com si fos el bressol de la pastisseria, i aquí estan venint, doncs, ha vingut el Lluc, ha vingut el Morera. Truqueu a aquesta gent i que dieu veniu al nostre país a muntar o a donar a conèixer la vostra cuina, la vostra pastisseria, és molt maco. Com a país és molt maco, per tant, em sento abraçat per vosaltres. La gastronomia, tant d'Espanya com de Catalunya com la d'aquí, ha estat un moment màgic, però pel que sigui, com a fet social, podríem dir que és com té més rebombori, té més ressò la cuina salada, amb tot el carinyo i respecte. I llavors a la pastisseria es pensa al final, no? La pastisseria, la bomboneria, i ara està canviant una mica això. La prova és que ha vingut el Morera aquí amb el tema fermentació, el tema pa, ha vingut el Lluc amb pastisseria, no? S'està donant un valor que per mi la pastisseria i el dolç té el mateix valor que la cuina, és a dir, l'últim record d'un restaurant o un hotel és el dolç. Jo no contemplaixo un àpat sense acabar amb un bon dolç, no? Perquè és màgic. Qualsevol festa, qualsevol història sempre s'acaba amb l'espectacle final gastronòmic, que és el dolç. Per tant, és genial que estigui passant això a Andorra. Però això és qüestió de temps, és qüestió de fer més pinya una mica als pastissers i forners i després que els mitjans de comunicació, amb tot el carinyo i respecte, han de parlar més de la pastisseria, de la bomboneria, del forner. També els últims anys s'està parlant més del vi, del formatge. Com a fet social té molta força la cuina, perquè tot el que passa al món, qualsevol cosa es fa al voltant d'una taula, no? Llavors és com les notícies. El 90% del temps és notícia general, que se ve de cuina, i a l'esport i al temps és el 10%, que és la pastisseria. Doncs això té que començar a canviar, perquè no començar un àpat amb un dolç, perquè no. Igual culturalment és complicat. Però estem millor que fa 30 anys o 20 anys. Fa 30 anys o 20 anys ningú pensava en el postre, ara molta gent es deix un espai pel postre, no? I això és genial. Això està passant, cosa que quan jo estava al restaurant del Bull l'any 95, jo intentava que pugessin els percentatges de gent que demanés això, però fa 30 anys, per tant, ara ha canviat molt. És perquè estem fent una feina bona, som molta gent que estem picant pedra. La premsa en general té que comunicar que aquest país, tant Andorra com Catalunya, que hi ha una pastisseria brutal, i una xocolateria i uns forners espectaculars. Per tant, això s'ha de comunicar i s'ha de fomentar. Això és un somni molt gran, poder tindre una botiga al centre d'Andorra a peu de carrer. Sí que és un córner, però al final és un córner botiga que està a l'entrada del restaurant. Aleshores és un somni complet que, sincerament, jo sol no hagués pogut. I ha sigut gràcies a la família de l'Hotel Isard. Qüestionant tota la col·lecció nostra de bombons, col·lecció 12 de bombons, col·lecció 36, producte icònic des de fa 25 anys és la col·lecció Mascletà, en honor a València, és un bombó de petacetes, el més vengut. Dels top 5 nostres és les trufes gelades, que estaran al restaurant, a la carta, i a la botiga, i òbviament els panetones, el perfum que dic jo. Per Reis, la idea és també tindre tortells de Reis, i si això va bé, que espero que sí, a partir de Pasqua, Setmana Santa, tindrem tota la col·lecció d'ous de Setmana Santa. Hi ha moltes fases, hem començat amb perfil suau, tranquils, intentar fer-ho bé, i llavors quan tot això funcioni introduirem tot el que és la pastisseria i bolleria. El repte és aconseguir que això funcioni, agrair als andorrans que hagin confiat en mi i emportar-me coneixença, conèixer el país i fer amistat aquí, fer arrels, perquè al final estem molt a prop i hi ha algú que m'atrau des de fa molts anys,